Jo també m'he sentit ofesa quan m'han dit que se'm passaria l'arròs si no trobava parella ja. Jo també em sento menystinguda cada cop que la societat se'n riu dels acudits masclistes. Jo també em sento controlada quan la meva parella em vigila els likes de l'Instagram. Yo también me he sentido ofendida cuando han dado por hecho que por ser mujer quiero ser madre. Jo també m'he sentit violentada quan al metro se'm restreguen contra el meu cos. Jo també em sento violentada quan em fan comentaris sexistes al carrer. Jo també em sento pressionada quan no encaixo en els estereotips que imposa la publicitat. A mi també m'han agredit sexualment quan tornava a casa. Moi aussi, je me suis sentie méprisée quand l'opinion des hommes avait plus d'importance que la mienne. Jo també m'he sentit assetjada quan amb la vinentesa de les masses i de la poca llum en les discoteques m'han tocat el cos sense el meu consentiment. Jo també em sento ofesa quan escolto que si una dona té mal humor deu ser que li ha vingut la regla o que li falta un bon polvo. Jo també m'he sentit ofesa quan m'han dit que per ser dona condueixo malament. Jo també em sento controlada quan la meva parella no para d'enviar-me whatsapps per saber on sóc. Jo també em sento agredida quan un home em falta el respecte en públic. Jo també em sento ofesa quan em diuen que no sóc prou femenina per com vesteixo. Jo també em sento ofesa quan la meva parella em posa en dubte per tenir amistats homes. Yo también me he sentido violentada cuando la gente de mi entorno banaliza las agresiones machistas. Jo també m'he sentit violada quan el noi volia follar i jo no volia, i al final ho hem acabat fent. A mi també em molesta quan la premsa només parla del físic de les dones polítiques i no del que pensen. Jo també m'he sentit menystinguda quan l'opinió dels homes és més important que la meva. Jo també m'he sentit ofesa quan han preferit que una tasca de força la fes un home i no jo. Jo també m'he sentit ofesa quan m'han dit que l'esport que realitzava es tractava d'un esport per nois. Jo també m'he sentit assetjada quan m'han xiulat i m'han fet comentaris obscens pel carrer. Aquest any s'han produït 24 feminicidis als Països Catalans.